Quins moviments hi ha? Què creus? Doncs el que sembla és que els de dintre estan aguantant. Què? El nostre enviat especial, que com dèiem està just al centre de la plaça Tahrir. No sabem si té... que pugui parlar, Joan. Bé, és una mica angoixant, esperem que estigui bé. Ens comentava, s'ha tallat la conversa, intentem sens dubte reprendre de seguida per veure com està el Joan. Ens comentava abans de fer aquesta connexió i d'entrar aquí al plató, ens comentava el Joan que sobretot els partidaris de Mubarak estan sent molt agressius amb la premsa occidental i amb la premsa en general. Clarament els veuen com a simpatitzants de l'oposició i així com els partidaris normalment, els detractors de Mubarak reben la premsa amb un aire festiu i encantats que estiguin allà. Els partidaris de Mubarak, en canvi, són tot el contrari i aquest matí, també ho explicava l'Albert Elfa, creaven tot tipus de situacions violentes i fins i tot empentes, cops, amb els enviats especials de diferents països. Et deia que ara acaba d'arribar una informació que deia que el Al Jazeera, que el Baradei havia declarat que espera que Mubarak marxi abans de divendres, quan precisament hi ha una altra manifestació convocada per l'oposició. Sí, teòricament tots pensàvem que el dia D seria el divendres, per entendre'ns, que seria qüestió que hi hagués una altra gran manifestació al Caire, on, com ahir, centenars de milers i fins i tot milions de persones demanessin la dimissió de Mubarak. Al Baradei li va donar aquest ultimàtum de 48 hores i és el que estava expectant, tothom estava esperant. En el mateix sentit, crec que es movien les diplomàcies occidentals. Avui, quan sentíem Obama dient aquesta matinada volem una transició ja, ara mateix, clarament li estava dient a Mubarak que el discurs d'ahir a la nit no era suficient i que havia de marxar aquesta setmana, la que ve, però en tot cas de forma immediata i no pas al setembre. És curiós també com al Baradei, per exemple, ens estan arribant ara informacions que està demanant a l'exèrcit que intervingui per parar aquesta batalla campal, perquè la situació realment està totalment fora de control. Ens ho explicava el Joan, intentem connectar amb ell, em diuen que encara estan intentant connectar, però no el troben. Bé, l'exèrcit ha estat neutral, doncs, fins ara? Bé. Sí, neutral, clar, és una neutralitat ara mateix també molt perillosa, perquè és això, si el teu país s'està matant a cops de pedra, la teva obligació com a mínim és separar-los, no està fent això, amb la qual cosa de moment està abogant per seguir l'estratègia del règim, que és deixar que la situació es descontroli de forma impensable, només fa uns dies, i vés a saber com acaba això, però sens dubte jo crec que el règim és plenament conscient del que fa, i també ho són els opositors. Es tracta aquesta plaça símbol, la plaça Tahrir, que Tahrir vol dir alliberament, és el símbol de les protestes. Les turbes, sens dubte, intenten... Tallo perquè em diuen que tenim el Joan Roura. Això, Joan, hem recuperat la connexió amb tu. Què és el que t'ha passat? Doncs el que m'ha passat és que estàvem enmig de connexió i han vingut uns partidaris de Mubarak que havien avançat allà on, m'han vist allà retransmetent i m'han agafat el telèfon, m'han agredit i l'han tirat per terra i ens l'he pogut recuperar. I t'has pogut escapar sense cap cop ni... No, res, unes empentes i el típic, no? Sense més problema. Al final m'han tornat al mòbil, m'han pres els diners, però així farem. Com expliques aquesta agressivitat de la gent favorable al Mubarak cap als periodistes? Bé, ells se senten totalment agredits per la cobertura internacional que s'ha fet d'aquesta revolta, no? Consideren que la premsa hem tractat favorablement la gent que han dit que estaven farts de Mubarak al cap de 30 anys, passat d'emergència, de tortures a les comissaries, de corrupció generalitzada.